El Zoc és un petit drac que va a escola per aprendre a volar, a treure foc per la boca i a raptar princeses. Heu de raptar una princesa. El seu somni és aconseguir una medalla daurada i convertir-se en el millor drac de la classe. Però tot i els seus esforços no se'n surt. Això no ho sé fer. Gràcies a l'ajuda de la Perl, una princesa molt decidida que vol ser metgessa aconseguirà superar els obstacles. Vine a conèixer el Zoc, un petit drac amb un gran somni. Una història acompanyada de 4 curts protagonitzats per nenes valentes i imaginatives. Zoc, dracs i heroïnes. Estrena als cinemes 29 de març.